retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Hola, soc Raquel, alumna de l'Escola Altaviana i avui anem a preparar ou flor amb pisto utilitzant varietats tradicionals valencianes com l'albergina llistada de Gandia, pimentó roig 4 cantos, pimentó verd i ceba babosa. Comencem. El primer pas, com qualsevol recepta de pisto, és tallar totes les verdures. En este cas, la ceba babosa, l'albergínia llistada de Gandia i el pimentó de 4 cantons, així en quadrets no molt grans. Una vegada tallades les verdures, les sofregim. En una paella mitjana fiquem un poquet d'oli d'oliva, foc baixet per anar agafant temperatura i primer fiquem la ceba. Afegim sal per a que suï. Una vegada cuinada, cap a dins el pimentó i per últim l'albergínia. Una vegada tot cuinat, utilitzarem unes cullerades de tomàquet natural. La cuina, com veiem, ja es comença a plenar d'aromes. Rectifiquem la tomaca amb un poquet de sucre per a llevar l'acidesa i baixem al mínim al foc i deixem reduir. Per a fer l'ou, anem a extendre un poc de paper film i ho fiquem dins d'un recipient com aquest. Trenquem l'ou i el salem. Afegim pebre roig i timó per aromatitzar-ho. Tanquem el paper film i fiquem en aigua calenta 5 minuts sense que arribi a bullir. Retirem l'ou i reservem en aigua freda amb gel. Mentrestant, el pisto continua reduint. Ho anem menjant per a que no s'apegui i al voltant de 40-45 minuts després ho tindrem tot preparat. Només queda emplatar. Presentem amb un timbal de pisto que muntarem amb un arc com este i completem amb un ou, potser damunt i unes xips de moniato. Aquest és el resultat. Espero que us agrade i no oblideu, si feu aquesta recepta, etiquetar #JoCuineLocal i Altaviana.